ser quan visitava els barris alts de Lisboa, pujant cap a l'Alfama, aquell seguit de carrers humits i retòrics. La tafaneria em va fer alçar una cortina granat fosc que cobria una porta de fusta. Allà tot era estrany. Per això me'n va sorprendre entrar dins d'un oratori que semblava un garatge amb bancs i molta flor de plàstic. Per 2 euros li mostro la cara del senyor que s'apareix a la paret del fons. El dia dels difunts es veu més clara, però ara encara la podrà apreciar. Un home amb guardapols m'estirava cap dins. Després d'encendre un llum pàl·lid, m'insistia: miri fixament, la veu bé? No el volia defraudar. Jo era estranger allà i li seguia la veta. La veta i els 2 euros. Però mirant la paret sí que notava una cara, com quan trobes un mur escrostossat, que hi figures coses i no et fa estrany. Ara bé, en aquella penombra malaltissa, la cara s'anava semblant a la d'un home amb barba i uns braços que es movien. No era una cara amable, sinó amenaçadora. Em vaig fregar els ulls per allunyar la suggestió. L'home del guardapols somreia mentre apagava el llum perquè s'havia acabat l'efecte dels 2 euros. De nou em veia al carrer estret i amb pudor de claveguera. El conjunt garatge-oratori s'havia quedat gravat als ulls com quan mirem el sol i ens enceguem. Ja a negra nit, a l'hotel, no podia dormir i vaig decidir visitar de nou el carrer de la Cortina color de sang. La porta no estava tancada i a l'interior s'hi veia gràcies a unes llànties oscil·lants. L'home del guardapols no hi era, però vam mirar qui podia robar una ombra. Atret pel fons, i vaig clavar els ulls mentre enfrocava la meva llanterna. El silenci s'espacia per la humitat densa i anava a fer mitja rialla cert i de quan. Un objecte agut em va aferrar el braç, sortia de la paret on ja cremaven uns ulls ferotges i a mi em feia l'efecte d'una mà. Me'n vaig desfer a una porta estrabada i aquestes marques, 5 dits. Mireu, aquí en tinc el senyal. Quin senyor seria el que s'apareixeria al fons de la paret?